L'estudi de dansa Gemma Ruiz de Figueres ha celebrat el festival de final de curs omplint gairebé el Teatre al Jardí durant dues nits consecutives. Hi han participat uns 200 ballarins i ballarines de totes les edats en un espectacle global titulat «Són les coses de la vida, són les coses del querer». S'hi han combinat flamenc, sevillanes, ballet contemporani, hip-hop, tot amb les arrels del sud, però amb arranjaments ben actuals. El festival s'ha convertit en un gran èxit per la seva acurada posada en escena, amb coreografies molt treballades, constants canvis de vestuari i ràpides transicions entre els diferents números. Gairebé dues hores d'espectacle que han finalitzat amb una llarguíssima ovació a tots els participants.